Prenem la paraula i avui ho fem de la mà de Clara Quiles. Ella és portaveu municipal del Partit Socialista a l'alcaldia de Massanassa. Clara, benvinguda al programa. Moltes gràcies. Ella és llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració Pública, Política Social i portaveu del grup municipal socialista. T'has plantejat bé això de presentar-se a l'alcaldia? Bé, si fos la primera volta, igual ara mateix m'ho replantejaria, diria, què estàs fent? Però ja després de 8 anys, de 2 legislatures, bueno, pues, al final és un poquet tirar-li valor i tirar endavant. Certament, jo inicialment, de fet, per la meva formació, ja ho veus, la meva intenció no era ser polític. La meva intenció era fer assessoria política. Però al final va arribar una situació que des de l'agrupació del meu municipi em van dir, Clara, tu que tens una formació molt relacionada amb això, no te faries avant? I era un moment que, la veritat és que el treball estava prou mal, perquè en la meva època, quan jo vaig acabar, el treball precari estava molt de moda, bueno, encara ho està, però bueno, els treballs precaris te duien cap ahí i dic, bueno, pues, per què no provar, no? I així estic. Bé, Clara, anem a fer un xicotet o gran, el que vulguis, balanç de legislatura, és a dir, des del prisma del partit de l'oposició, del grup socialista, com s'ha gestionat Massanassa des de l'equip de govern? Com s'ha gestionat Massanassa? El balanç. Bé, des del meu punt de vista, parlem dels últims 4 anys, perquè al final ja t'he dit jo duc allí 8, però els últims 4 amb Paco Gómez al front de l'Ajuntament i del Partit Popular, l'equip de govern. Des del meu punt de vista o des del punt de vista dels socialistes de Massanassa, jo diria que el que s'ha fet realment no és gestionar un ajuntament, sinó delegar la gestió de subvencions d'altres entitats per a treure endavant les propostes que en molts casos nosaltres hem fet. Aleshores, com és la gestió? Pues és gestió de subvencions, no és gestió d'un municipi, no és gestió d'un pressupost, no és gestió d'un ajuntament, no és gestió d'un poble, almenys des del nostre punt de vista. El que se gestiona ahí són els recursos econòmics, sense més. I ja dic, tenim un ajuntament que la veritat és que té un pressupost sanejat, té un superàvit important, però part d'aquest superàvit ve per lo que comentem, perquè les subvencions que venen d'Europa, de l'Estat, de la Diputació, de la Generalitat, està molt bé que se demani, que totes arriben, però al final se parla un poc de la màgia del superàvit en Massanassa i no hi ha ninguna màgia, n'hi ha unes subvencions que venen d'altres entitats. Molt bé, anem a endinsar-nos en temes concrets, no? A preguntar, per exemple, com tracta Massanassa a la gent gran? Bé, a Massanassa actualment, ho haig de dir perquè em sembla que és un bon programa, actualment existeix el programa de l'envelliment actiu, que li agrada molt dir al meu alcalde, no? A l'alcalde Paco Gómez. Li agrada molt emprar este mot, no? Què passa amb l'envelliment actiu? Està molt bé, nosaltres som partidaris de que funcioni, de que se facin activitats per a la gent gran, però ens sembla que hi ha una reivindicació històrica que fan la pròpia gent gran del municipi des de fa molt de temps i és tindre certament ja no se diu llar del jubilat perquè és una cosa com molt retro, molt antiga, però sí que és un espai per a la gent gran. A Massanassa tenim un edifici que actualment és l'edifici sociocultural que a poc va traient-se activitat cultural d'allí i va traslladant-se a l'auditori de Massanassa, que té sales preparades per a això, i se va quedar buit l'edifici. Aleshores, una de les intencions que nosaltres tindríem és que aquest edifici sigui un edifici per a la gent gran tot en el seu conjunt. I això el que te proporciona és, dins de les demandes que parlàvem de la gent gran, és, per exemple, tindre opció de facilitar un podòleg, no sabria dir-te quants dies a la setmana perquè desconec la necessitat exacta, però fa falta 2 dies a la setmana que vinga un podòleg, un fisioterapeuta, o no sé, qualsevol altre tipus de sanitari que pugui tirar un cable en alguna necessitat que tingui la gent gran de lo que ells demanen, creiem que seria molt beneficiós per a aquest col·lectiu tindre opció de poder acudir a aquestes facilitats. No? A banda també s'ha parlat largo i tendido en el nostre poble del voluntariat del major
que en molts municipis ja està funcionant. Nosaltres sabem que funciona perquè dins del col·lectiu de gent gran de Massanassa, de la UDP, que és l'associació de jubilats de Massanassa, dins de la UDP ja tenim constància de que en altres municipis funciona a la perfecció, hi ha voluntaris a Massanassa que estan predisposats a fer això, i malauradament és una iniciativa que tots els partits que estem ara mateix en l'Ajuntament, governant com a oposició, vam dur en els nostres programes electorals, però malauradament, com dia, no s'ha dut a terme per ningú. Nosaltres des de l'oposició fem el que podem, però al final qui té el govern en la mà és el que té la capacitat de desenvolupar aquestes mesures, i no s'ha fet. Tot i que la UDP ha insistit en reiterades ocasions cap a serveis socials i cap a l'equip de govern a veure de quina forma se pot estructurar, i la resposta del govern local és que no se pot, que això té molt mal apanyo i que hi ha perill de robatoris, de mil coses que ells no poden controlar. Anem a canviar a una altra vessant, no? Parlem de la gent gran, ara parlem de la gent més jove, parlem de l'esport, unes reivindicacions, pistes d'atletisme, sales multiús, pavelló esportiu, això són reivindicacions vostres, no? A veure, certament, el pavelló esportiu ja existeix, això és una realitat, ja fa uns anys que està funcionant i funciona bé, però hi ha una altra reivindicació de col·lectius que no poden fer ús de col·lectius esportius del municipi, que no poden fer ús d'aquest pavelló, perquè el seu esport inicialment és outdoor o per lo que siga, però clar, hi ha situacions, pluja, fred, en ple hivern, quan pitjor està la situació, que aquests col·lectius també volen tindre un espai allí per a entrenar o per a jugar els seus partits o el que siga, no? Aleshores, què ocorre? Que ara mateix aquestes sales multiusos de les que tu parles estan en projectes, se van a realitzar, però clar, aquestes sales multiusos realment no van a solventar el problema d'estos col·lectius que demanen accés al pavelló. Això el que va a solucionar és el problema de la diversificació al final és un desparrame, perquè el que tenim és això, tenim centres educatius en el poble que cedeixen a l'Ajuntament d'espais per a poder desenvolupar certes activitats com, no sé, educació física per a majors o gimnàsia per a majors, mil tipus d'activitats. És allò que diríem en valencià, desvestir un sant per vestir un altre. Sí, o feina de matar la fer, fer i desfer, sí, ho agafes d'allí, ho fiques allà, però realment continues tenint un col·lectiu que se queda desemparat en aquest sentit. Correcte. Aleshores, creguem que són una bona solució per a aquest tipus de diversificació dels esports en altres edificis no públics o públics però no de l'Ajuntament, però no va solucionar aquesta demanda que tenen certs col·lectius. Per lo que me comentaves de la pista d'atletisme, això sí que és una altra mesura o una altra proposta que molts partits duiem en els nostres programes electorals en 2019, inclús antes, abans en altres programes de 2015 o més enrere. Aquesta pista d'atletisme ja existia, que en teoria aniria al voltant del camp de futbol antic, del camp de futbol de terra, que té Massanassa, té dos camps de futbol ara mateix, un de gespa artificial i un de terra, que és l'antic, del tota la vida, en el que tots hem jugat a futbol quan jugàvem a futbol i després a jugar a lo que fora en Pasqua o quan anaves al poli. Aleshores, què ocorre? Que aquesta mesura que tots proposàvem tampoc s'ha desenvolupat. És una mesura més de la que tot el món parla a l'hora de la campanya electoral, però quan arriba el moment de fer-la, qui té la capacitat de gestionar els recursos per a fer-la no la fa. Aleshores, la nostra pregunta sempre és la mateixa. Per què no se fa? Si vostès mateixos l'han proposat en la seva campanya electoral, en el seu programa, perquè ara no la fan, no és tan complicat. I n'hi ha superàvit. Clar, tenim superàvit, tenim diners, perquè això és una altra. Vull dir, si tenim diners, no és suficient en guardar-los en un calaix. Vull dir, què fan aquests diners en un calaix? S'ha de reflexar en la vida dels veïns i veïnes. Al final, no volem enfonsar l'Ajuntament i que no quedi ni un cèntim, però que se gasten recursos en qüestions necessàries. Correcte. I sobretot quan s'han promès prèviament. I això és el gran dilema. Bé, parlem ara del Pla General d'Ordenació Urbana, el gran oblidat de Massanassa, perquè si no tinc mal entès està igual que fa 20 anys, no? Sí, jo crec que fa ja 20 anys, o inclús un poc més, que es va desenvolupar l'última zona nova del poble, que actualment continua sent la zona nova del poble, que és el barri del Divendres, que té molta vivenda vertical i viu moltíssima gent allí, gent del poble que s'ha anat a viure allí i nouvinguts d'altres municipis. Malauradament alguns únicament venen a dormir al poble, és un poc de dormitori en aquesta zona, però tenim veïns de tota la vida també.
I la qüestió és que quan se va desenvolupar això, i això és l'últim desenvolupament que es va fer, o l'última actualització que es va fer del Pla General d'Ordenació Urbana a Massanassa, de cara a vivenda, perquè sí que tenim en la zona del polígon està la partida de la Dama, que ahí sí que s'ha desenvolupat alguna cosa, però clar, en quant a vivenda per a persones, dins del municipi està molt limitada la vivenda, perquè actualment Massanassa no té cap on créixer, estem limitats per la CV, crec que és la 500, ahí sempre falla, i per la via del tren. Nosaltres a l'altra banda de la via del tren tenim polígon. Aleshores cap allà el poble no pot créixer. Els costats, ja sabem, tenim un barranc i la conurbació amb el Fafar que no permet tampoc. Aleshores, les úniques zones que quedaria per a poder edificar o per a poder fer vivenda nova per a la gent del municipi que vol seguir vivint en el seu poble seria desenvolupar este Pla General d'Ordenació Urbana. Un altre problema que tenim amb això, que la vivenda a Massanassa és caríssima, perquè no se pot fer més, la que n'hi ha és la que n'hi ha, els lloguers són molt cars, la vivenda a l'hora de comprar també és molt cara, quan te'n vas a pobles veïns que no és tan elevat el preu. Aleshores, desenvolupar això, a banda de les zones verdes que desenvoluparia també, pues, creiem que és molt interessant. Bé, ja estem tocant tots els temes, gent major, esport, el pla de la vivenda, i ara anem als més menuts, a la infància, on tenim alguns problemes segons el Partit Socialista, no? Un podria ser la subvenció de vacunes infantils, i aquestes vacunes que no cobreix la Seguretat Social i que en temps com els d'avui, no? En què les famílies van al límit, econòmicament tan important seria que ho pogueren cobrir, no? Sí, realment, com comentes, estem en una situació econòmica ara mateix per diverses qüestions que moltes famílies estan molt limitades. La importància de les vacunes jo crec que ja no és discutible, no cal que faig jo sí, apologia de la vacuna, perquè jo crec que tot el món entén la importància que tenen. Per tant, quan els més menuts, alguns des de que naixen, vull dir, hi ha algunes vacunes que des de que naixen ja s'han d'aplicar, i algunes són cares, i algunes la Seguretat Social no les cobreix, la Generalitat en aquest cas no les cobriria, o Sanitat, i aquestes famílies volen vacunar els seus fills, però estan un poc que a lo millor dius, bueno, pues si esta no la cobreixen, igual no és tan important i jo me la puc estalviar, però ahí lo que està en xoc és la salut del teu fill, no? d'un menor. Aleshores nosaltres, això sí que diria que això és una proposta que fem nova, perquè sabem que moltes vacunes s'han anat cobrint en el temps, però encara queda algunes ahí per als més menuts que són... Reclameu també una escola infantil de 0 a 3 anys pública, importantíssim. Sí, per a nosaltres és importantíssim perquè actualment l'Ajuntament de Massanassa sí que és cert que subvenciona a les entitats privades que presten aquest servei de 0 a 3 anys, a les guarderies de la contornada, algunes dins del municipi i altres en els pobles colindants. Inclús fora de la zona colindant si els pares treballen en aquesta zona. I la qüestió és que està molt bé subvencionar, però clar, arriba un punt que algunes famílies diuen però jo per què tinc que anar a morir a un centre privat si jo sé que la Generalitat està d'alguna forma propiciant que aquests centres existisquen. Aleshores, per a nosaltres és important que els centres públics estiguen ahí, que n'hi hagi un servei públic al que tu pugues acudir. Que tu no vols aquest servei públic i te'n vols anar al privat, sense problema, però l'oferta pública està ahí. L'oferta que estiga. Clar. I per últim, en aquest aspecte, reclameu un nou centre de primària perquè sembla que el pla edificant a Massanassa ha passat de llarg, no? A veure, certament, a Massanassa el pla edificant ha passat de llarg, però ahir n'hi ha certes qüestions que justifiquen aquesta passada de llarg, diguem, no? I aquest nou funcionament, perquè tenim constància de que edificant ha funcionat en molts municipis, en molts col·les, molts centres s'han fet nous, s'han modificat o s'han restaurat a partir del pla edificant, dels fons que oferia la conselleria en aquest sentit. I a Massanassa no sabem certament si és perquè el pla era molt ambiciós, perquè nosaltres tenim un col·le que té més de 50 anys, l'únic col·le públic, tenim un concertat, que és Sant José i Sant Andrés, però el Lluís Vives, el de primària, és molt antic, està certament per a arreglar d'alguna... Sí, està per a una reforma a fons, perquè té molts elements que estan ja fora de lloc actualment, falta... És que un col·legi quan té 50 anys... Clar, vull dir, com tot... Ja dona molt d'ensenyament, Clar, com tot, vull dir, al final els 50 anys són molts anys de vida i n'hi ha que revisar algunes coses. Aleshores no sabem certament si és que el pla era molt ambiciós per a modificar,
Sí que és cert que nosaltres vam propiciar una reunió amb Conselleria. Sobre estar en l'oposició vam intentar reunir-nos amb Conselleria i ho vam aconseguir, vam convidar a la resta de partits de l'Ajuntament, vam anar tots a una, i la nostra intenció era que ens explicaren certament si mos anaven a fer aquesta reforma o si podíem optar inclús a un col·le nou. Nosaltres, des dels socialistes, estàvem convençuts que el col·le nou podia fer-se. De fet, aquesta era la línia en la que estàvem treballant ara, inclús l'equip de govern s'ha agafat a aquesta línia també i estan disposats a, de fet, en plenari ja hem acordat iniciar l'expedient per a cedir els terrenys on se faria aquest centre. Però, clar, jo crec que també falta un poc d'ímpetu i d'interès per part del govern d'estar ahí més constantment, perquè sí que ens consta que els tècnics estan treballant molt dur per a que això vagi endavant, però al final jo crec que la força política està ahí i s'ha d'exercir. Des de l'acció d'oposició que feu a Massanassa, quina és la sensació que teniu, no? Perquè a veure, sou promotors de gran part de les mesures i accions que s'inicien al municipi, però realment totes aquelles propostes que van al plenari passen ràpidament o se vos fa cas o ho implementa l'alcalde Paco Comes o quina és la situació? N'hi ha dues vessants. Una vessant és la de la moció o la proposta de resolució fàcil, perquè nosaltres al final també tenim les eines que tenim com a oposició és funció de control i fer propostes i esperar que aquestes propostes se complisquen i després comunicar-les perquè la gent sàpiga que són nostres, perquè al final la sensació que nosaltres tenim és que en la vessant en la que nosaltres presentem mocions que se poden fer fàcilment s'estan executant aquestes mocions o aquestes solucions o aquestes suggerències que nosaltres fem, aquests projectes, i després passa com que és una qüestió que l'Ajuntament ha fet i tot està bé. Clar, nosaltres volem que quede constància del nostre treball. Estem treballant dur per a que Massanassa estiga millor i siga millor per als veïns i veïnes. Aleshores, quan tu fas aquesta moció, te la compren, te la voten a favor i l'executen, però l'executen de tapadillo sense que ningú sàpiga que és teua, pues ahí ja anem mal. Però bueno, això passa, tot el món se penja la medalla en el moment. Això és així. Medallas para algunos y no para todos. Claro, pues això, com el café, ¿no? No hay para todos siempre. La qüestió que després n'hi ha una altra vessant, que és la de presentar una moció que agrade més o menys a la dreta, perquè en aquest cas estem parlant de la dreta i de Ciutadans, que jo els ubique també centre-dreta, això és així. La qüestió és, quan arriba aquesta moció i no els agrada, una de les qüestions que vegem sempre és que ens intenten fer en el propi plenari que les modifiquem per a que ells ens les voten a favor. I això, moltes vegades, quan tu has estat treballant dur en alguna cosa, pues, al final dius, escolta, pues mire, no. Perquè... Jo m'he esforçat molt per a que això hagi així. Moltes voltes sí que acceptem variacions perquè ens interessa realment que aquestes mesures se traguen endavant. Perquè nosaltres lluitem per això. Però, clar, altres voltes dius, escolta, és que això sempre és igual. Sempre és sí, però canvia, sí, però fica una coma, sí, però retira això. I aleshores ha arribat un punt que moltes voltes diguem, mire, no, esta és la proposta. Si vostè la vol votar a favor, la vota, i si no, la vota en contra, no passa res. Moltes voltes la voten a favor. Quin és el resultat? Que si no els ha agradat molt, la voten a favor, però se queda en un calaix i no s'executa mai. Perfecte. Per això de les dues vessants, no? De les que sí que agraden i les que no. No, si t'ha agradat a la primera. Molt bé. A veure, Clara, vosaltres reclameu sobretot aquesta falta d'informació per part de l'equip de govern, no? Que vos escaptimen la informació, és a dir, vos l'amaguen o inclús pues la retrasen, no, en el temps. Per què se fan aquestes qüestions? Bé, depèn sempre de quin és el tema sobre el que nosaltres demanem informació. Anys enrere jo entenc que l'administració a poc va burocratitzant-se cada volta més i hi ha procediments que s'han de seguir per a aconseguir certes coses. Uns anys enrere jo volia una informació, anava al secretari o al funcionari de turno i li deia, mira, per favor, me pots passar aquest expedient o me pots facilitar aquesta documentació que no la tinc o vull consultar-la. Simplement la donaven i ja està. A lo millor se consultaven a l'alcaldia si se podia cedir tal qual o no, però bueno, te la facilitaven més o menys. O te donaven llargues. Clar, ara ja el nou procediment és, si vostè vol alguna cosa, per registre d'entrada sol·licite què vol, per què i com, i ja li contestaré. Clar, després jo vaig a parlar amb el secretari i dic, escolta, és que a Vicent, per exemple, dic, Vicent, és que no m'has contestat això, i me diu, és que què vol vostè que li conteste? Si jo este informe que vostè me demana, si l'alcaldia no me l'autoritza, si no me l'indica, jo no l'haig de fer. Claro. Si ells no indiquen, no se fa. Per què se fa? Pues lo que diguem, depèn de la informació que estem demanant.
Si jo demano informació sobre, per exemple, ara fa res hem proposat la creació d'un consell per a controlar certes qüestions del municipi, que ja estava contemplat que se creara, que no sé si ho parlarem més avant o no, però la creació d'aquest consell, nosaltres hem demanat la documentació sobre la creació inicial d'aquest consell. Pues la funcionària m'ha dit, sí, existeix, està en un altre edifici públic, ja vos ho donarem. Això fa un mes. Vull dir, quin és el problema d'entregar aquesta documentació si tampoc vaig a fiscalitzar jo res de l'altre món? Més encara sabent que la meva funció és la de control, vull dir, jo no n'hi ha més. És que l'oposició està clar, i tenim dret a la informació i tenim dret a accedir a ella. Aleshores, per què se fa? No ho entenem molt bé, en funció de l'interès que tinguen ells en que nosaltres sapiguem certes coses o no. Anem a parlar ara de l'apartat molt important, no? D'urbanisme, de mobilitat, d'accessibilitat, no? Perquè reclameu que els carrers de Massanassa estan molt lluny de ser el correcte, l'estat d'aixòs carrers, no? Sobretot, per exemple, en l'últim plenari que parlareu del carrer València o altres zones, no? És a dir, la realitat és esta? La realitat és que alguns carrers de Massanassa estan molt bé, les coses són com són. Alguns carrers de Massanassa s'han fet nous, n'hi ha un pla de peatonalització o semipeatonalització del casc antic, del centre urbà més històric, i s'està fent a poc. Nosaltres estem d'acord en que se faci, ens agrada que el vianant vagi davant, no? Perquè al final Massanassa no és un poble massa gran, tenim vora 10.000 habitants, i jo crec que cadascun d'aquests habitants, almenys els majors d'edat, tenen un cotxe, o dos, depèn de les cases, però bueno, en totes les cases n'hi ha un o dos vehicles. Aleshores, el poble no és molt gran, tenim molts vehicles, n'hi ha d'alguna forma reorganitzar un poquet el trànsit per a que les persones tinguin el pas garantit, no? Què ocorre quan anem a mirar el vianant? El vianant no sempre camina a peu. Hi ha vianants que es desplacen en caires de rodes, vianants que van a peu però tenen que dur carros de bebè o de xiquets, persones amb mobilitat reduïda que tot i anar caminant tenen dificultats, i el que ens trobem és que el Partit Popular, un dels pactes inicials que va fer en Ciutadans en 2015 per a que entraran en el govern Ciutadans, va ser l'eliminació de les tanques, o de les barreres arquitectòniques, i a dia d'avui, 8 anys després, això jo ho he dit en un pleno, a dia d'avui el senyor de Ciutadans no ha aconseguit que se complisca aquest pacte. Massanassa continua tenint barreres arquitectòniques, carrers en mal estat. Tenim l'últim carrer de terra de Massanassa que gràcies al nostre esforç finalment hem aconseguit que se desenvolupe de forma que allí se puga crear també vivenda, perquè estem parlant de que actualment diuen que no és un carrer, però aquest carrer té nom. Vull dir, si el carrer té nom, si està previst el nom d'aquest carrer, el carrer té nom. El carrer existeix. És carrer. M'és igual si és de terra o si és del Cheps o de lo que tu vulguis, el o de cement. És el carrer. Clar, aleshores si està... S'ha de cuidar. Clar, s'ha d'aconseguir que siga un carrer de veritat, perquè els veïns d'ahir tenen la mateixa qualitat de vida que la resta i se ho mereixen igual. I ara mateix el que tenen és terra i fang. Clara, breument, la contestació. El polígon industrial també importa. Heu presentat un escrit reclamant la reparació urgent perquè són els polígons industrials d'estos pobles, quasi tots tenen més de 40 anys i estan en unes condicions que s'ha de tenir en compte perquè passen camions, passen vehicles i passa gent. Entonces això, si no ho cuidem, les empreses mal. Sí, al final canviaran segurament. Bé, el polígon industrial de Massanassa, no sé si eres sabedor que nosaltres hem lluitat molt per canviar l'empresa de neteja que teníem abans perquè no estava complint amb el contracte existent, hi havia certes pròrrogues però no estava complint, i m'has dit molt breu i m'estic estenent ja, però bueno. La qüestió, el polígon... Més que res és perquè m'estan marcant un sí, minut. Jo també es veig. La qüestió, que el polígon, al canviar d'empresa de neteja i de recollida, sí que s'han llevat els contenidors d'allí, està més net, però no està millor. No està millor perquè el que parlem, hi ha clots, hi ha desperfectes en les voreres, al final estem parlant d'activitat industrial. Aleshores no pot estar com un carrer normal. I és més important encara, per arribar a la Marxal de Massanassa, molts vianants del nostre poble creuen per el polígon industrial. Aleshores tu l'has de tindre en condicions perquè la gent pugui caminar per ahí també, no només per l'activitat industrial que allí se dona. I m'has dit breu i jo m'acceleré. Jo parlo cada volta més ràpid. Perquè així n'acaben més coses. Així n'acaben més coses. Però sí, en resum seria això. Ho fas bé. Gràcies. Molt bé. Clara Aquiles, portaveu municipal socialista a l'Ajuntament de Massanassa. Ha sigut un autèntic plaer conèixer-te en persona, ha sigut un plaer
escoltar la teua paraula, les teues reivindicacions, que són loables, no? Que totes van encaminades a millorar la població i sobretot vistes des del vostre punt de vista, pareix fantàstic, i així teniu veu quan vulgueu, quan necessiteu, i ja està, no cal dir molt més. Moltes gràcies. Gràcies, Clara. I a tots vostès dir-los que Massanassa és una població ben prop d'ací i que Clara Quiles i el grup municipal socialista vol fer millor, però no per a ells, sinó per als ciutadans de la població.